bona tarda a totes, a totis, i benvingudes. Des de Dones per Dones estem molt contentes que estigueu aquí. Sabeu que avui és el dia 24, el Dia Internacional de les Dones per la Pau i el Desarmament. I avui, precisament aquest any, fa 40 anys que celebrem el 24 de maig. Vam començar, jo no, però companyes nostres sí, vam anar afegint-nos, vam començar el 1982. Una prèvia. De tota la gent que estem aquí, hi ha alguna que no entengui el català? Sí, no li podria dir jo. Entenem el català? Llavors, bueno, cadascú s'expressa com pugui, però intentarem fer-lo en català, d'acord? Bé, a veure, avui també, a part d'aquesta data tan important, 40 anys, hi ha una altra data que no és tan alegre, que és que avui fa 3 mesos que va començar el conflicte a Ucraïna, bueno, i fa mesos i anys de conflictes que tenim a Síria, que tenim a Yemen, que tenim a Pakistan, que tenim amb les dones kurdes, que tenim a Palestina, i bueno, si he de fer la llista ens tirarem aquí tota, o sigui, malauradament continuen havent conflictes i continuen havent guerres, i per això nosaltres sempre hem insistit molt en aquest dia, no? Tenim companyes de sempre, i moltes de les que estan aquí davant i convidades que participaran activament en l'acte explicant la seva experiència, segurament també te les coneixeu, perquè cada any hem intentat que totes les dones d'arreu del món que estan vivint aquí com a refugiades puguin participar d'aquest dia. Llavors, per nosaltres és il·lusió cada vegada que veiem que celebrem el dia, tot i amb la pandèmia, i que la gent ve. O sigui que gràcies. A veure, no m'estendré més, només comentar-vos que, com que és un acte preparat amb molt d'amor i amb força contingut, intentem pues, ser una mica breus, o intentem fer unes pinzellades. Des de Dones per Dones farem pinzellades de diferents moments, i vosaltres després ho anireu explicant. M'explico. Farem com 3 apartats o 3 espais, no? El primer espai és bàsicament explicar com s'armen les guerres, tot el que la carrera armamentística comporta. I després parlarem ja de les violències, del patriarcat, del militarisme en els països en conflicte i en guerra, i de les experiències de les dones que han tingut que sortir del seu país i que estan refugiades, que han vingut aquí. Llavors cadascuna d'elles ens explicarà com està la seva situació i com ho viuen elles, d'acord? I després, al final, el que volem és parlar de què podem fer en temps de pau, quines alternatives tenim, com actuem, què fem individual i col·lectivament per poder tirar endavant la pau i el desarmament, d'acord? I al final deixarem, espero que sí que doni temps i ens ho proposem, deixarem un espai de debat perquè podem pues, fer les nostres intervencions. Llavors ja no explico més i començaríem per el primer apartat, una mica, que seria com s'armen les guerres. Gràcies per venir. Bueno, jo això de posar-me aquí davant del micro sabeu que hagi de fer aquí el gran discurs. No, bàsicament ja ho ha explicat la Llum perfectament. La idea és que entre totes participem i construïm aquest espai de reflexió i de debat. No pretenim fent aquí un discurs per aprendre ni prendre notes ni res d'això. Pensem que és interessant i és importantíssim fer una reflexió en profunditat, no?, sobre el tema de les guerres des del feminisme. Aquest primer apartat sobre com s'armen les guerres, perquè realment dius, bueno, hi ha guerres perquè hi ha més interessos, això ho sabem totes, però també hem de pensar que hi ha guerres perquè hi ha unes armes que es fabriquen. Aquesta carrera armamentística que cada vegada va en augment, que és una roda que no para de girar, que fins i tot en temps de pandèmia ha sigut a les indústries que ha sobreviscut, que en aquest moment, a més, és una de les indústries que cotitza a l'alça en la borsa, són realment és un dels elements importantíssims a l'hora de fabricar la guerra. Nosaltres sempre pensem que les guerres s'utilitzen com una mercaderia més. S'exporten o es porten cap allà on hi ha uns interessos que són importants de protegir o de conquerir. No? Per això nosaltres insistim en lo de pressupostos militars, on està la samarreta que està per ahí penjada, pressupostos militars per despeses socials. I una de les idees que deixo anar per després per al debat és si, per exemple, Espanya
que se l'exigeix des de l'OTAN la contribució, bueno, des dels Estats Units més aviat, una contribució d'un 2% del PIB que equival a 92.000 milions d'euros, què faríem si realment amb aquests 92.000 milions d'euros nosaltres els invertíssim amb altres eines, amb altres estratègies per prevenir i per evitar que la guerra es produeixi? És a dir, com controvertim aquesta lògica de la guerra i del militarisme perquè entre morir i matar hi ha una altra lògica que és la vida. Aquesta seria una primera idea, com desmuntar, de construir aquesta idea de que les guerres són necessàries. No hi ha guerres preventives, no hi ha guerres justes, ni hi ha danys col·laterals. La guerra és la guerra, el màxim exponent de totes les violències masclistes. Un altre element que pensem que té a veure amb tota aquesta globalització del tema dels conflictes de les guerres és la propaganda. Ho hem vist amb altra, ho vam veure per exemple el conflicte dels Balcans, la guerra dels Balcans, i ho estem veient també en aquesta guerra de Rússia contra Ucraïna. Des de Rússia la propaganda, ja sabeu, està totalment censurada, els mitjans de comunicació estan tancats i només hi ha una sola línia de pensament que és la que s'està transmetent contínuament entre la població, que és nosaltres ens estan atacant i per tant defensem el nostre país i ens hem de defensar, ens hem d'atacar. Aquesta és la idea que s'està venent entre la població de Rússia des del Kremlin, des del govern, des de Putin, no? Des d'aquí també hem de fer la petita reflexió de com es transmeten nosaltres també les notícies, no? Quan nosaltres en aquesta guerra concreta d'Ucraïna les imatges i la informació que veiem per les nostres pantalles, doncs quina informació es dona, quina és la que donen, quina és la que silencien, com l'estan dient, com estan donant aquests missatges, quin llenguatge utilitzen, llenguatge carregat de militarisme i de bel·licisme. Quan surt un reportatge o imatges de la guerra, ara concretament de Rússia contra Ucraïna, per exemple, posen un rètol allà d'informació del front de guerra, com si està directament retransmetent, sí, horrorós, no? Aquest tipus de... Tot això contribueix a que en la nostra mentalitat es vagi inculcant allò de que en les guerres hi ha bons i dolents, es construeix un binarisme que és important perquè així la gent s'ha de posicionar, no? Me pongo con este o lado de l'altre, no? No, les guerres, insisteixo, són les guerres, no hi ha ni bons ni dolents, hi ha algú que li interessa que existeixin, no? Algú, evidentment, és el sistema patriarcal, capitalista, racista, imperialista, i podríem allargar la llista, transfòbic, etc. I una altra, i aquí també en aquesta part estaria la idea aquesta de com es construeix l'enemic, no? S'ha de construir un enemic perquè s'ha de justificar la guerra, però si no, no tindria sentit. I aquest enemic, doncs sempre hi ha algú, no? En aquest cas ja sabem qui és, a qui li ha tocat, no? I aquesta construcció d'aquest enemic, doncs és el que justifica, no? La necessitat de les guerres. Llavors la nostra idea és a dir, de la mateixa manera que es construeixen les guerres, també la podem deconstruir. Podem deconstruir aquesta inevitabilitat de les guerres, perquè hi ha tots aquests elements que són previs a que es produeixin. No? I des d'aquest punt de vista és quan nosaltres, una altra idea dels que deixo aquí per després discutir, bueno, doncs, què podem fer per prevenir-les, això seria la primera cosa, de quines eines ens hem de dotar per poder-les prevenir, com construir una bona mediació, com ho haguéssim pogut invertir tots aquests esforços amb un bon exercici de diplomàcia per evitar que realment no s'arribés perquè es veia venir, o sigui, tots aquests elements... de pensar-los. I nosaltres com a feministes, de quines eines haurien d'anar, en quines eines haurien de continuar treballant i posar-les a l'abast per poder realment fer un exercici de pedagogia bàsica, diria jo. Perquè un cop que ha esclatat la guerra, difícilment pots evitar-la. La societat civil poca cosa pot fer, més que sortir al carrer, evidentment, manifestar-te, dir que no, etc. Però jo penso que aquesta inevitabilitat l'hem de tenir present, és a dir, ens hem de posar en això. No podem permetre que el món es pugui destruir el planeta i la vida de les persones perquè alguns, pels interessos d'uns quants, que són els que dominen el món des del seu poder masclista, vulguin destruir les vides de les persones perquè no els importen, no? Per nosaltres sí, totes les vides importen. I jo no m'allargo més, segur que m'he deixat alguna cosa que volia dir, però ja en el debat ja es podrà. I llavors, doncs això, jo no sé si posem una mica de reflexió, de debat entorn a aquestes quatre idees, no? Sí, doncs sí. Llavors ja explico el segon apartat que l'havia de presentar la Maria Eugènia, la companya colombiana que no ha pogut venir, i en aquest segon apartat estaria, bueno, la guerra es construeix
quina ve un cop que ja està en marxa tota aquesta maquinària, com ens impacta a nosaltres les dones, en els nostres cossos, en les nostres vides, la destrucció que genera de les nostres cases, la casa, que és el lloc en principi és més segur, el lloc més càlid d'acollida, com es destrossa una escola, que és el nostre, on van les nostres criatures, com travessa també, evidentment, això, la vida quotidiana de totes les persones que la pateixen. I en aquest punt de vista ens agradaria que les companyes Sahrawi, Afganistan, Palestina, Rússia, Síria, Colòmbia, poguessin també explicar des de la pròpia experiència, bé com a refugiades o bé perquè els ha impactat o s'ha travessat també la guerra en primera persona, com ho han viscut. I en el tercer i darrer apartat parlaríem ja més de, les guerres construeixen, ens impacten les nostres vides, fins i tot en les nostres quan estem vivint en un país en guerra, perquè justament en Dones per Dones comentàvem el dia va esclatar la guerra d'Ucraïna, de Rússia contra Ucraïna, quedes com paralitzada i no pot ser que això estigui passant, Aquest impacte també que ens produeix a nosaltres, que ens paralitza, que ens causa tant dolor que no saps ni com reaccionar, doncs també és important posar-la en comú, com sobreposem això i com podem seguir actuant. I en la tercera part, sí que ens agradaria també, davant de tot això, què fem i què podem fer i què estem fent. Bé, doncs espero que puguem tenir un bon debat. Fiqui, només una cosa, com que s'està gravant, hem de culpar-nos més al micròfon, si no se grava. Crec que està aturat, no sé si hi ha un Hola, buenas tardes todas. Gracias por la invitación y darnos esta oportunidad de venir hoy a participar con las mujeres, escuchar y opinar. Y hablar. Mi nombre es Naha, soy del Sahara Occidental y llevo aquí 15 años viviendo. En mi situación, guerra en sí, nosotros no hemos vivido en mi generación, pero hemos vivido una cosa que es peor, que es el exilio. Llevamos ahí más de 48 años viviendo en un campamento de refugiados y yo nací en un campamento de refugiados en Argelia, el territorio argelino, que se llama el campamento de refugiados saharauis. Y llevamos ahí, yo que ya tengo 30 años, imaginaros 30 años viviendo en un campamento donde no hay nada, absolutamente no hay nada. Las temperaturas en el verano llegan 50 grados, como se puede imaginar, y en invierno, al contrario, hace muchísimo frío y viviendo en una jaima, que nuestra generación todos hemos vivido en una jaima de tela, cuando llueve se gotea y cuando hace calor no, ni te protege de la bajada del sol. Y agua que no había, me acordaba perfectamente de mi madre, que cada mañana iba a buscar el agua porque te dan por el litro de la familia, de la cantidad de familia que los miembros de la familia, y en mi caso nosotros éramos cuatro, no somos más. Imagínate, dos garrafas para pasar todo el día, que habrá la ducha, para comer, para beber, para todo esto. Y tiene hasta que guardar para la noche, y eso en verano era insoportable, y no había nevera. Esto no lo hemos visto nosotros hasta hace poco, ni la nevera ni la luz, porque ahora mismo parece que se está la cosa yendo para mejor, pero dentro de lo que cabe, así. No quita nunca que es un campamento. Y claro, y veamos ahora las guerras que pasan y los conflictos, y parece que el mundo acaba de... ¡Hay una guerra! ¡Qué bien! Y el mundo abre la puerta y habla y opina y todo eso. En nuestra situación, en lo que hemos vivido nosotros, no había eso. Al contrario, el mundo nos dio la espalda, que eso da pena.
el mundo nos miró para el otro lado y apoyó, claro, el enemigo. En este caso, nosotros tenemos una guerra hasta hoy en día con Marruecos. Nosotros éramos un país como cualquier país en el mundo. Mi familia, hablo de mis abuelos, mi madre, donde ha nacido mi madre, vivían de lujo, dentro de lo que cabe, pero vivían bien, tenían su casa, su mar, sus plantas, una vida digna. Que sean nómadas, que sean de lo que sean, pero tenían su propia vida. De entre noche y día te dicen, no, fuera, que eso no es tuyo, y te echan en una guerra que tenía que caminar noche y día y meses para llegar donde están ahora, donde están los campamentos. No sabían dónde iban, claro, huyendo de una guerra que el mundo te da la espalda, nadie te recoge, nadie te abre la puerta, nadie te manda ni avión, ni camión, ni coche, lo hacen todo caminando hasta llegar al territorio argelino, y Argelia dice, bueno, os dejo ese trozo de tierra para que os quedáis aquí un tiempo hasta que, a ver, que se calme la cosa, y si tienes que volver otra vez, pues volvés, y si no, pues hasta. Ellos pensaban que es una situación corta, como puede imaginar cualquiera, que esto se va a calmar y ellos vuelven a su casa, porque iban sin nada, es que como si dices, voy a pasear por el parque y vuelvo, pues eso es lo que pasó. Huyeron de una guerra y diciendo, bueno, no sabemos dónde, eso durará un mes, dos meses, tres meses. Pues no, duró, pues imaginaros, desde 75 hasta hoy en día, el Sahara sigue en guerra. Aunque no se habla, ni se ve, ni se sale por lo que es la tele, ni la radio, ni todo eso, pero sí, nosotros seguimos en guerra hasta hoy en día. Y no es una guerra de decir, se tiene que ver o lo que sea, una guerra, digamos, mental y física. ¿Por qué? Porque estamos divididos entre dos bandos, porque hay los saharauis que están viviendo en los territorios ocupados, que es el Sahara Occidental, ocupada militarmente por Marruecos, y hay la otra parte que estamos viviendo en los campamentos refugiados en el territorio argelino, que ya vamos ahí más de 48 años, ahí estamos viviendo. Pues imaginaros que aquí, donde están ocupados militarmente por Marruecos, no pueden decir que son saharauis, es que no pueden decirlo. No puedes levantar la bandera del Sahara y decir, yo soy saharaui, yo quiero mi derecho, yo quiero trabajar, yo quiero mi riqueza, no salga, no se ve, no lo puedes decir, porque solo lo dices y ya directamente en la cárcel. Yo creo que hoy en día la gente sabe la situación que está viviendo Sultana Haya, la mujer, la activista saharaui, que lleva más de dos meses la pobre detenida en su propia casa, que no puede salir de su propia casa, por decir que es saharaui, o por levantar su bandera, o por defender su propio derecho. Eso pasó en el Sahara ocupado. En la otra parte, que somos nosotros que estamos en la parte refugiada, tenemos libertad, sí, pero no tenemos nada. Eso también es una pena. Puedes tener libertad, pero no tener nada. No, en un campamento, sí, puedes gritar a los cuatro lados y decir, soy saharaui, sí, y con mucha dignidad, pero no estás en tu propia tierra. No tienes nada. Estás en un campamento limitado, esperando las ayudas que llegan, y ya, ¿verdad? Ni llegan ni eso, porque como está, el mundo también está viviendo también una guerra económicamente, todo, porque así va el mundo. El mundo siempre tira por el lado que le conviene. Y claro, y el Sahara, pues, sobre todo los campamentos o los saharauis, no es la parte en la que conviene el mundo. ¿Por qué? Porque nosotros, en nuestro país, es rico en pesca, en petróleo, en el fosfato, en muchísimas cosas, en el oro también, y eso, claro, el mundo tira por el interés, y eso está controlado por Marruecos, y el mundo apoya más a Marruecos que a nosotros los saharauis. Eso está visto, que todo esto, todas las guerras y todo esto, sobre todo tiran por lo que es el interés. El interés, siempre digo, está encima del derecho humano, porque no existe el derecho humano frente de lo que es el interés, por desgracia, pero así es lo que está viviendo el mundo hoy en día. En la parte refugiada de los saharauis, pues hace dos años
el frente policiario ha dicho, paró lo que es el alto fuego que se firmó en 91 diciendo que van a hacer un referéndum, y ha sido de parte de Marruecos, ha ofrecido para los saharauis que dice, vamos a parar la guerra, que era del 70, de 1975 hasta el 91, dice, vamos a parar la guerra y habrá un referéndum, dice, vale, pararon la guerra y ya está, ya está. Y hasta el 2020 estábamos esperando un referéndum. Pues claro, los saharauis ya están cansados, ya, porque están esperando algo que no existe, porque con Marruecos uno no puede hablar, ni puede opinar, ni puede votar, ni nada, porque no entiende estas cosas de hablar y lo que es el derecho de los humanos, y cuando te quita una cosa no sabe devolvértela como la has quitado, con paz. Y eso ellos no lo entienden. Vale, me enrollo. Pues hace 2 años que estamos en una guerra, el Frente Polisario ha dado lo que es vivir una guerra, donde estamos los campamentos, no llega nada porque solo está la parte liberada del Frente Polisario, que tocando el muro de la vergüenza, que todo el mundo lo conoce, ahí está más o menos el conflicto. Pues sí, pero nosotras como mujeres y la sociedad saharaui sí nos afecta. ¿Por qué? Porque hay muchísima gente de nuestra sociedad, de nuestra generación, que gente joven, con estudios, con capaz, ha salido a la guerra y dice, a mí me da igual, yo mientras estoy esperando aquí que no me den nada y no hay una solución, pues me voy a la guerra a ver si me dan una solución, que sea buena o mala, porque las guerras nadie las quiere. Y es malas para las dos partes, eso siempre ha sido así, porque sufren los dos humanos, y aquí quien sufre son los humanos, porque ellos lo que tienen el poder y tienen el interés están, vamos, están en otro continente para donde estamos nosotros. Por desgracia es así. Y no me quiero seguir enrollando porque yo... Muchísimas gracias y cualquier pregunta. Las guerras no son buenas para nadie y no están deseadas por ninguna parte. Y lo único que deseamos en este mundo es vivir todos en paz y que sea un año que hablemos de otras cosas, de otros proyectos, de otra cosa que tiene más sentido de la vida, que no sea una guerra, sea de donde viene. Muchísimas gracias. M'intimida molt el micròfon, sí. No sé, perquè com que sóc tan petita, sempre penso que... A veure, la pregunta aquí és com impacta les guerres a les dones. Parlaré de mi mateixa. Ana Isabel. El meu nom és Dica Ana Isabel Barrera. Soc de Colòmbia, d'una regió que es diu Antioquia, i estic aquí perquè també la guerra m'ha portat a Catalunya, perquè a Colòmbia tenim un conflicte armat de més de 60 anys i ha fet que moltes persones no estiguin a casa seva. Han hagut de marxar del nostre país i al cas meu, jo era una dona que treballava com a advocada de drets humans i treballava als territoris i per aquesta feina he patit unes amenaces, diguem, és una qüestió molt normal a Colòmbia i és així que porto aquí 15 anys. Però també m'ha confirmat la guerra que el que més m'agrada és treballar per la pau. I en aquesta etapa que porto aquí a Catalunya em sento una privilegiada perquè tinc la convicció que el suport pel meu país és treballar per la pau, on jo estigui. I ha estat molt important, un impacte molt important que només no tinc jo sinó moltes dones, és que patim d'una baixa autoestima.
perquè perdem la nostra feina, la nostra professió, el nostre sentit de viure al nostre país, i en aquest cas tenim unes etapes en què perdem una mica el camí, però aquest camí també és part de la construcció de la pau, perquè si les dones que treballem per la pau no treballem per nosaltres mateixes, per sanar-nos, no podem donar aquest suport a les altres dones. O sigui que aquest és més o menys el meu cas, i penso que també m'impacta no només que sóc jo aquesta història, perquè són moltes històries, sinó com aquestes històries sumades m'impacten, aquesta part col·lectiva m'impacta a mi i em dona cada dia el sentit de continuar treballant per la pau. Qualsevol cosa després en parlem, però molt contenta i molt agraïda de ser aquí amb vosaltres. En aquest dia tan important. Bona tarda, em dic Nur, em dic la Nur, i en principi no tenia que estar aquí avui. Bueno, sí, no parlant, com a participant, no com parlant. Per tant, no sé què dir. No. Ara em toca. Bueno, la veritat és que només volia estar aquí per escoltar, perquè porto aquí des del, bueno, des del 2011, però de una aquí en Catalunya. Jo visc a Tarragona i ara soc torrenca, visc a Torredembarra, que és el meu poble. Però he empezat aquesta viatge en 2011 perquè he tingut de fugir del meu país. Soc autoauxiliada, no soc refugiada en el sentit legal, sinó, bueno, soc refugiada perquè no puc tornar. En principi, per què fugir? Perquè... Perdó? De quin país? Síria! Perdó, soc de Síria. No ho he dit, no ho he dit. Soc de Síria. La veïna de l'altra part del Mediterrani. Bueno, de Síria. I bé, he tingut de fugir de Síria en 2011 perquè, bé, he viscut tota la meva vida en Síria, però en 2011 el vent del canvi ha soplat en el nostre país. Hem pensat que vam començar una revolució contra la dictadura que tenia per 40 anys. Clar, era un any, o no sé, 6-9 anys de revolució, de lucha no violenta, no? De pacifisme, però com qualsevol dictadura, sempre la reacció de l'Estat és com tancar, desaparicions forçades, detenció, i clar, si seguixeu sí, les notícies, depèn que notícies, podreu encontrar un volum de violència mai vist, crec. Bueno, ara està vist en Ucrània, perquè ara quan miro les notícies en Ucrània és un déjà vu per a mi. Bé, he fugit de Síria, però per aquí, en 2013 he anat a Turquia, al sud de Turquia, i he entrat a Síria pel nord, que era com un territori que era sota el control del govern. Bueno, he treballat en camps de desplaçats interns. Sé que quan tu dius que quan expliques que la gent ha sortit de casa seva sense, bueno, pensant que en un mes, dos mesos, tornem, però no. Hi ha encara unes famílies que porten 10 anys, 11 anys de fet, en jaimes, en tendes de camps de tela. Bueno, en fi, he treballat allí, he vist la nostra revolució pacifista per la democràcia, per valors de democràcia, llibertat i liberalisme, converteix en una guerra,
Una guerra d'interessos, una guerra de proxy, de, bueno, de repente tenim 6 exercicis al nostre país. Turquia ha entrat, està ocupant un part del nord de Síria i vol entrar en una altra part. De sota, el nostre país està dividit. Àrabs, kurds, regions baixa el control del règim, regions baixa el control de l'oposició. De sobte tenim 6 milions de refugiats sota del país. De sobte tenim 7 milions de persones desplaçats interns, o sigui, refugiats, vivint en heimats. Tenim més de medi milions de víctimes que van morir en el conflicte. Tenim més de 300.000 desapareguts, forçats. Tenim, no sé si heu escoltat mai d'algú que es diu el dossier de Caesar o César. Bueno, és algú molt dur. Tenim una de les proves més importants en la història del conflicte, que és, bueno, aquest César és el pseudònim d'un soldat que treballava per al règim sirià, del govern sirià, en fent fotògraf militar en dos centres de detenció, de detenció, i durant dos anys va fer fotos per persones assassinades en detenció, en els centres de detenció del govern. I en 2014 aquest senyor va fugir amb les fotos, que era una prova que ha portat a la Haia. I gràcies a aquesta prova i a aquestes fotos, bueno, hi ha dos judicis, hi havia dos judicis ara en Alemanya, una que hi ha, bueno, el tribunal hi ha un juici contra un colonel que estava involucrat en crímenes contra la humanitat, bueno, d'assassinat de persones civiles en centres de detenció. I, però el més important és que en aquestes fotos hi havia fotos de persones que estaven desaparegudes, les seves famílies les han reconegudes en aquestes fotos. I d'aquestes famílies, quizás, parlaré, m'agradaria parlar, perquè estem parlant de dones, l'impacte de les guerres conflictes sobre dones, de les dones meravelloses, les mares, les dones que van reconèixer els seus fills, queridos, querides, en aquestes fotos, sobretot a Mariam Haddock, que era cofundadora de l'Associació de les Famílies de César. És una mare d'un dentista que va ser detingut i va ser assassinat en centre de detenció. Ella no sabia que ell estava assassinat fins que ha vist la seva foto en aquest dossier. M'agradaria també parlar d'aquestes dones molt valents de Families for Freedom, una altra associació, Families for Freedom, Famílies per la Llibertat. Les fundadores totes són dones, també, que estan ara en l'exili, que estan buscant, que estan organitzats per saber el destí dels seus queridos, no? Per totes les bandes, bueno, que estaven desaparecidos, detenidos per totes les parts del conflicte, perquè desafortunadament, los que luchaban la dictadura se convirtieron también en, bueno, se convirtieron en el modo este, ¿no? El ritmo, ¿no? Porque se convirtieron en bestias, luchando contra la bestia, ¿no? Y esto pasa en los conflictos, pero gracias a las mujeres muy, estoy dando un castigo, perdón, gracias a estas mujeres tan valientes que se organizaron, que estaban tan impactados, pero al mismo tiempo tenían esta fuerza interior para organizarse, para justamente luchar contra la violencia, contra las guerras, contra la detención y contra la violencia. En dos minutos, bueno, ¿qué puedo hacer sobre el impacto de las guerras sobre las mujeres? Hay muchos impactos, depende de dónde está la mujer, dónde están las donas, ¿no? Si están aún dentro del conflicto, que es el caso en Siria y en muchos países, pues es un conflicto, bueno, hay también un impacto humanitario.
hay condiciones de la vida que son duras. Si están en el exilio también es una otra lucha, un otro impacto. Es una lucha, lo que tú dijiste, Naha, es también una lucha mental, psicológica, ¿no? De que vale, estamos fuera, pero nuestros, el cuerpo está fuera, pero la mente y el corazón está dentro. ¿Qué podemos hacer? ¿Cómo podemos organizarnos para salvar lo que está dentro? Hay todo de esto. Pero el hecho de que empecé hablando en catalán y ahora estoy hablando en castellano sin darme cuenta, y de que aún llevo muchos años aquí y no lo hablo muy bien, es todo un otro impacto. Impacto sobre la memoria. El estado psicológico que vivimos, el hecho de que es como una montaña rusa, estos dos, por ejemplo, mi testimonio personal, ¿no? Llevo, creo, un año no hablando en público porque me cansé de hablar en público. Y hoy no sé por qué lo estoy haciendo, pero bien. Yo solo quería hacer que, bueno, hay otro impacto sobre el cuerpo, sobre la mente, sobre también la familia. La familia, que se, por ejemplo, las personas mayores, por ejemplo, no sé, siempre pienso en mi madre, las abuelas, que hemos dejado ahí atrás solas, sin que alguien les cuida y no podemos, claro, volver para cuidarles. Entonces es mucho más complicado. Estaría aquí hasta una hora, porque tengo que coger el tren a mi pueblo. Muchas gracias. Salam. Sí. Soc peixeta, eh? No pas que jo. No tan baixeta, eh? Sí. Hola a totes, moltes gràcies per venir, per escoltar-nos, a totes les dones aquí, valentes. Em dic Salam El Bastamani, soc de Palestina, vinc de Nablus, de Jordània. Hola. I bueno, aquí m'han dit, quan he arribat, que has de parlar de la situació de la dona refugiada i com se sent de dins i de fora. Molt dur, perquè ser refugiada, tu no... No arribes a fer aquesta cosa, sinó et sents obligada a estar a fora a casa teva. Per mi, la meva situació a Palestina, jo no he viscut una guerra, perquè això no és una guerra, això és una ocupació. És una ocupació que dura des de fa 74 anys. I em sento o ens sentim tant la meva mare per descansi, com la meva àvia, com altres dones, com les meves tietes, et sents doncs desolada, et sents rota, et sents desplaçada, et sents totes aquestes sensacions tan dolentes que pot tenir una dona baix una ocupació o baix la guerra, només la pot sentir qui ha estat baix aquesta guerra. I jo crec que totes les dones que esteu aquí teniu una empatia, per això estem aquí, per ajudar-nos entre totes. Sí, moltes vegades, abans de tot, vull dir que el meu nom es diu Salam. Salam vol dir pau. I quan van entrar, perquè van entrar el 1948, vale? Però després van acabar d'ocupar el que és Cisjordània i Gaza en el 67. I en aquell jo vaig néixer. Tenia 20 dies. I quan van cridar a les dones que vagin a apuntar els seus fills o les seves filles, vale? perquè tinguessin el seu número, perquè si no, no existiria, no?
de la meva mare en aquell moment li va dir que, bueno, que va arribar, va fer el torn i tot això, i li va dir que li vol posar a la seva filla i li va dir Salam. Li diu, ah no, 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 diu Salam perquè nosaltres podem la pau, es dirà Pau, em dic Pau. I no li van posar el meu nom, li van dir posa-li Luita, Jihad, perquè sí que la necessitareu. Va tornar el dia següent perquè no li va deixar i doncs ja em dic Salam per això. I moltes vegades, com per exemple fa dies, va ser el meu aniversari, justament el dia 16, i mai, mai m'agrada celebrar-ho, perquè sempre en aquest dia passa alguna cosa, sempre en aquest dia mor gent, perquè tenim la commemoració de la Nakba, i just aquest dia del meu cumpleaños, que fa uns dies va sortir al Facebook commemorant l'amiga de la meva germana, que van, bueno, estaven al col·legi i bueno, van fer aquesta crida per la Nakba, perquè clar, tots lluitem, dones, homes, però la dona més en si, perquè és la que més sofre, no? La Lina Nabulsi, li van assassinar al coll i a tot el pit. I la meva germana al final va poder saltar d'un mur i encara viu, el que passa que, bueno, que després va tenir les seves percussions, no? Detenida, bueno, de fet, en tota la meva família hem estat detinguts. Jo no fa poc, en el 2017, em van detenir, també, això sí que no ho vaig dir. Clar, ser palestina ja tens un punt allà, una vegada que entres i una vegada que surts. Com em sento aquí, refugiada, des de fora? Et sents amb una impotència abismal, perquè no pots fer res. La ment, com deia Nur, està allà, sempre està en modo intermitent o vermell, mai està verd. Dorms pensant, si truquen d'allà és que ja passa alguna cosa. Sempre estàs amb el neguit aquest que passarà alguna cosa. La meva família, per exemple, ha sofrido, no m'hi ha salit encara, que els hi han arribat no la casa, sinó el que més fa mal, perquè és tota la família, la feina. Això ho vaig veure a la tele aquí. I per què? Perquè jo feia coses aquí. Feia coses aquí. Els hi truquen, els hi amenacen. Però jo seguiré fent-ho. I la meva família em respecta i mai em diuen ni em recriminen en res. Això sí. Què us diré? La meva família, l'ocupació ha fet una separació de les famílies. Per exemple, els meus tiets, els germans del meu pare, per exemple, que el meu pare no va voler sortir perquè estimava molt la meva mare i la meva mare no volia deixar el seu pare, doncs ens va quedar allà. Però els meus tiets tots són refugiats i no poden tornar a Palestina. Qualsevol persona del món pot tornar a Palestina i té la nacionalitat, i té casa, i té feina. El meu ex, per exemple, no pot tornar. Pot tornar de visita perquè és espanyol, perquè es considera que és espanyol, que és allà, no? Doncs els meus tiets no poden ni anar de visita, perquè viuen a Jordània, altres viuen a Kuwait, i així va la manera de l'ocupació que patim a Palestina. Doncs els meus tiets no van poder veure la seva mare en l'últim dia de la seva vida,
ni la meva abuela, bueno, la meva àvia, va poder despedir-se dels seus fills. Això és molt dur, és molt dur. I qualsevol persona pot venir a Palestina. Fa uns dies, que em queden dos minuts, fa uns dies que vam fer un projecte des de Sud, que és la memòria palestina. I en aquesta memòria jo tinc moltes coses, porto coses molt petites de la meva memòria, del meu pare, la meva mare, la meva àvia, el passaport de la meva àvia, que posa allà Palestina, que deien una terra sense gent, per gent sense terra, no, certo, ja ho tinc. Tinc aquí la prova. I la van posar a la memòria. Vaig portar unes coses d'aquesta. Per mi això és un tresor que tinc guardat, que tinc aquí, i posa passaport palestí. I aquesta memòria, doncs, mentalment, no ho sé, interiorment, l'he dedicat a la meva àvia, que va morir sense veure els seus fills. I és això que patim. Patim a dintre, patim a fora. Tant de bo això s'acabi. Jo tinc 55 anys i mai a dintre he viscut en pau, des del primer dia. I ara, igualment, segueixo la lluita d'una altra manera, perquè estàs lluny i no pots fer molt. Però jo faig una crida a totes les dones, aquí, perdona que no us he mirat, a vosaltres, que entre totes podem fer moltes coses, entre totes podem ajudar-nos. Qualsevol cosa tan petita és, per exemple, forçar aquí o demanar als nostres governs que canviïn una mica. Perquè jo quan vaig venir aquí a Catalunya, jo quan deia que soc palestina, ho dic ara, ho dic sempre, ho diré sempre, soc palestina. Soc d'aquí també, perquè fa 35 anys que he vist aquí. Lluitaré sempre. Però no es parlava res. La gent fugia del meu costat i es posava a l'altre cantó de la cera. Això us dic de veritat. I vaig dir, això s'ha de canviar. I vaig començar, quan vaig venir, al 87, dient, ostres, em diuen que soc terrorista, el per què? No ho entenc. Algú em deia, portes un cinturó? Sí, avui el porto, mira, per fer maca. Però, de veritat, m'ho van preguntar, això em va... I ho sento, que estic mirant. Extrem de la guerra que jo realment és per fer modelado. Em dic Lema, Lema Rashid, tinc 27 anys i des de 2009 que vivim aquí a Catalunya, soc d'Afganistan. Un Afganistan que no he viscut mai, perquè jo també, com la Naha, soc refugiada de naixement, com les meves germanes, i vam estar a Pakistan, de refugiats com tantes famílies que van fugir quan va esclatar la guerra a Rússia. I fa molt, el meu pare quan va venir aquí gràcies a ajuda d'una organització que es diu RAWA, va venir aquí per curar-se una ferida de guerra. Li va agradar moltíssim Catalunya, sobretot aquí a Barcelona, i l'ajuda que tenen per la llibertat. I és quan va decidir que sí, que s'hi ha de deixar
a Pakistan, perquè ja havíem crescut i ja havíem tingut la vida a Pakistan, doncs, potser seria Barcelona la millor idea. Realment no volia sortir, volia seguir, diguem, des d'allà resistir, defensar amb l'organització conjuntament. I al final vam decidir que sí, que volíem sortir, i gràcies a ACNUR vam poder arribar aquí. Va ser molt dur perquè jo recordo que cada dia em venia a buscar el meu pare a l'escola i anàvem a fer cues, llargues cues. I no era una cosa segur, era intentar i a veure si s'acceptava o no. I bueno, gràcies que ens van acceptar i vam poder arribar aquí. I em sento afortunada, tinc l'honor de poder estar aquí, perquè aquí puc ser jo i lluitar des d'aquí i per al meu país, entre les oportunitats que hi ha, perquè no hi ha molt, la Catalunya ajuda els refugiats, sobretot les dones, ho hem de fer tots soles, perquè un immigrant no és el mateix que un refugiat, com deies tu, Salam, és molt important, Salam, que vol dir pau, que és molt difícil perquè el pes que portem, jo, encara que sóc jo, comparat amb vosaltres, igualment l'impacte hi és, perquè jo era un adolescent intentant buscar-me a mi mateixa, i justament quan estava allà aprenent, diguem, agafant la cultura una mica de Pakistan, ja vam decidir venir cap aquí. Aquí, català i espanyol, i aquí arrossegant ja per un set d'idiomes, i va haver un moment que també vaig tenir una crisi d'identitat, de no saber qui sóc. No m'agradava que jo digui que seré d'Afganistan. No m'agradava. El meu pare volia que jo sigui un afganistan molt orgullosa i feminista i lluitant, i jo no volia saber mai d'aquestes coses, perquè estava farta. Jo només volia viure, perquè em costava psicològicament, i estic molt contenta perquè el dia d'avui sí, això ha canviat, però ha sigut una lluita molt dura i incerta, però bé, el dia d'avui sí. I ha sigut gràcies a la meva mare, més que ningú, perquè és gràcies a ella que conec la dona i algunes persones d'aquí que ja ens coneixem, perquè encara que siguin, diguem, les ajudes limitades i programes, però sempre tenim persones i l'apoyo molt, no? I així que gràcies per aquesta oportunitat, per aquest acte que heu organitzat aquí, perquè puguin obrir i explicar-nos, perquè són coses petites aquestes que després ajuden a seguir. A veure, jo crec que això ja ha anat sortint, no? Perquè totes han estat explicant la seva experiència i també la seva resistència al mateix temps, no? Perquè no hi ha temps, no? Però com la pròpia resistència de sobreviure, de realment no deixar-se, diguéssim, el pla cap a les guerres, no? I una mica també l'última intervenció de la Natàlia, no? que ens ha evidenciat una mica com totes les dones som exiliades, estranyes d'aquest patriarcat, no? D'alguna manera, i que realment portem a dintre, doncs, aquesta doble, diguéssim, acció diferent, no? Contra una cosa i una altra, no? I que realment la guerra és l'exponent més gran del patriarcat i del patriarisme, etc. No? Llavors, no sé, el que volia només dir com per començar una mica és com també aquestes complicitats de tot el feminisme internacional ens han ajudat una miqueta en totes aquestes guerres, no? A tenir esperança, no? A tenir esperança i a veure que realment a tots els països del món hi ha aquesta resistència, no? O sigui, no sé, quina dona sempre deies que si tu mires el mapa hi ha llums a tot arreu, no? I realment això ho hem pogut veure en aquestes guerres. I això és com, realment, evidentment, no para la guerra, no deixa d'haver-hi morts, no deixa d'haver-hi violacions, ho hem de continuar denunciant, però hi ha una esperança que hi ha a tot arreu, hi ha gent que diu no a la guerra, el feminisme ha de ser una alternativa pel conjunt de la societat i pel món, no? Nosaltres creu que també pertanyim a dones de negre, i ens ha fet com molta il·lusió veure que a tot el món les mateixes coses, no? Contra, parem la guerra, parem la guerra primer de tot, no? Fem que realment, vull dir, acollim a les refugiades d'aquesta guerra i de totes les guerres, fem que les dones participin en totes les negociacions, que avui també a la gent deia, bueno, però bueno, si les dones participessin a les negociacions acabarien les guerres. Tant de bo, primer que no hi participen, que no estan enlloc, no?
i a més també estem parlant de les dones que realment respectin els drets humans, que siguin feministes, que tinguin una perspectiva, no? Però sí que em sembla que això és com molt important, que ja que nosaltres estem sempre intentant dir que no som enemigues, intentant recollir les veus de les dones de tots els països, no? És com també molt emocionant, no, veure com a Rússia, no? També hi ha 40 organitzacions que s'han ajuntat per dir-se feministes contra la guerra, i quan va sortir el manifest de feministes contra la guerra, ho van fer totes super emocionades, perquè no era que deien no sé què, no, no, era que deien exactament el mateix que nosaltres, el mateix, no? Contra el patriarcat, contra la guerra, contra la... I llavors això és molt important, no? Aquesta resistència que a totes les ciutats, no? Recordar que és això del Malenqui, que és molt macro, no? Perquè vull dir que és de posar una cosa de color blanc, no posar res, de fer minutets, no? Vull dir, per expressar-se, no? Aquella cosa que va molt gamí cap a una banda, no? Que, és a dir, són coses que, evidentment, a través de la xarxa, a través del món, ens hem assabentat de que realment, dins-dintre, no? Però la gent està com a llibertat, per fer la guerra. Moltes dones també, de Sant Petersburg, la nostra amiga de sempre, l'Elena, que diu, jo he viscut 13 anys a Ucraïna, tinc tota la meva família allà, vull dir, no? No som les meves amigues, som la meva família, també ho feia, no? I això és molt important. I bueno, ho dic perquè tot això, totes aquestes petites coses que són moltes, molt llargues, i que realment es visualitzen a la xarxa, però existeixen, no? I també, jo crec que també a Occident, també a Latinoamèrica, les dones de Colòmbia, de Tàrrega, nosaltres estem aquí, però també estem contra aquesta guerra i estem amb vosaltres, no? La lluita pacífica, la feina, no? I que jo crec que tot és com una fortalesa, no? De saber que realment hi ha possibilitats per fer, no? I bé, a dintre d'Ucraïna també, ara t'ho explicaran, després ho connectarem amb la Tanska, que ja està a punt, no? L'estic, si em veieu en el mòbil és que li estic enviant tot el que volia. Que també realment, també estic super emocionada que realment dintre d'Ucraïna hi ha també tanta resistència durant la guerra, o sigui, durant la guerra, i no és en el país, no deixeu que sinó durant la guerra, fantàstica, no? De tot, no? I que si vas llegint el dia a dia, i a banda d'arribar a refugiades, de determinades violacions, de no sé què, tal, de fer les resistències, vull dir, fan coses tan fantàstiques com ajudar a la gent gran. Fer que la música ucraniana estigui present perquè la gent estigui contenta i no plori tot el dia i tal qual. Han fet grups d'autoajuda, de començar a parlar entre elles per parlar de com viuen i tal. O sigui, una cosa, bueno, evidents, no? De com de dir, doncs, la vida segueix, no? Quan no hi ha bombes, no hi ha mort, segueix, no? I per tant, això vull dir, és com, jo crec que això és bueno, és fruit que també porten 20 anys o 25 anys treballant a dintre d'Ucraïna, en aquestes coses, no? Per tant, no sé, crec que les resistències aquestes no neixen espontàniament, sinó que venen d'un convenciment, no? Jo crec que el feminisme és una alternativa a la llibertat, que no té que veure ni amb l'interessos, ni per tant, ni territorials, ni de les armes, ni de les bombes, etc., que realment hem d'aconseguir que de tots els llocs, diguéssim, s'acabin, no? S'acabin una mica, s'acabin totes començant d'una en una, per tant, no? I bueno, una miqueta era aquesta com esperança, no? Aquesta esperança que d'estar juntes i de comunicar-nos per realment seguir resistint i puguem cantar i puguem ser feliços, no? Avui també un tuit deia d'una nena ucraniana que deia, de Mariupol, que deia, ens han destruït tot, no quedaran cases, no quedarà res, no? I una altra li deia, però ens queda el mar. El mar no poden destruir, vull trobar tan emocionant. Sí, bueno, vull dir, com la gent, diguéssim, no? S'agafa, diguéssim, a la vida i a la resistència d'una manera que ens fa pensar que potser hi haurà un món que fora la guerra de la història, quan ho diguem, no és una utopia, sinó una necessitat. I ara escoltarem a la Natalska, de l'Ucraïna, que la Maria ens la presentarà. Ara? I, sí, ara. I comentarem amb ella i ens explicarà una mica tot el que estan fent, que és el fons de dones de l'Ucraïna, que ha estat a la frontera i ha estat a... Molt bé, molt bé. Natalka, I'm going to talk in Catalan and then I translate. Ja ha estat sentint-nos tota aquesta hora que hem estat parlant, jo l'he estat traduint i estava tan emocionada de tot el que heu dit. I'm telling them that you have been following all the conversation and I see that you are so moved about the things that they have said. So I think some people in here
understand English. I will try to translate, pero yo no soy traductora. I'm not a real translator, so you can start, Natalka. I am Natalia Karbowska. I am Director on Strategic Development of the Ukrainian Women's Fund. Also, I am a mother. I am a grandmother. And the new scene for me, I became an IDP, internally displaced person. Bueno, que ella dio Maria, do you want to translate? Yeah. Ella decía que no sabía cómo presentarse, que estaba pensando cómo presentarme a Voy a Petacta. Y que bueno, que ella es la directora de desarrollo estratégico del Fondo de Donas de Ucrania, pero que también es Mara, que también es Avia y que recientemente pues, se ha convertido en IDP, que es una refugiada interna a dins de Ucrania. Now you can follow. Yeah, thank you. I understood this. So I am one of 8 million. Officially 8 million internally displaced persons, 75% of them being women and children in Ukraine. Sí, dice que es una de las 8 millones de personas que son refugiadas ahora mismo internamente en Ucrania, donde más, bueno, el 75% son donas y niños y nenas. And when I was listening to you, to the stories of women from Syria, from Colombia, from Palestine, from Afghanistan and other countries, I was thinking that there is so much that we share, all of us. We share, unfortunately, a lot of pain. We share a lot of trauma, right? We share this feeling of being nowhere, being in between, between our home countries or our home communities, in my case, because I am originally from Kyiv, from the capital, and for almost 3 months I am staying in a different part of the country without even knowing when I am going back. Dice, digo que a sentir el que digo en las zonas altas, países que están aquí, de Sáhara, de Palestina, de Colombia, de Afganistán, que ya digo que tienen muchas cosas en común, a que esta sensación de estar en nowhere, en ninguna parte, ¿no? De estar fuera de la teva comunidad, y ella digo que en aquel caso, pues que ella es de Kiev, pero que ya desde que va a comenzar la guerra, hace 3 meses, se va a desplazar a una otra población y de la se va a familia a Jun. Yeah, but there was also another thing that I was thinking that we have in common is this sense of hope. I heard, Maria, thank you very much. And by the way, I wanted to thank again Maria for the translation. I'm sure you noted that she was doing like this. She was writing me, basically translating everything that has been said. And this thing about hope and about sisterhood and solidarity is also something that I think you all have in common. Que diu que, bueno, que compartim el trauma dit abans, no? Però que també compartim l'esperança i que aquesta sensació d'esperança, de sororitat i d'estar juntes, que és una altra cosa que també tenim en comú. Yeah, and what gives us hope, what gives me hope, is the work that we are doing at the Ukrainian Women's Fund, supporting feminist organizations, women's organizations in Ukraine that are working with women in different parts of the country, 24/7, providing them shelter for women who are fleeing from their host communities. I'll stop now, Maria, right, so that you can. Que una de les coses que li donen més esperança és la feina que elles poden fer des del Fons de Dones, donant suport a organitzacions de dones a tot el país, que ara mateix estan fent feina doncs, per atendre a les refugiades. Moltes estan gestionant cases d'acollida per persones desplaçades internes. Yeah, so the organizations that we work with and we support them through so-called Rapid Response Grants Program, as I said, they are organizing shelters for women. They are providing food. They are providing seeds for IDPs so that they can grow their vegetables and feed themselves and also maybe sell something to get money for them to survive.
They are providing baby boxes, and by the way, once again, thank you for Kalala and its partners for the support with baby boxes. These are the basic things that mothers of newborns need when the children are born and they are coming to new locations without anything. So this is a huge support for them. Sí, diu que això, que gestionen cases d'acollida, que també estan repartint menjar, que també estan repartint llavors perquè la gent pugui plantar i pugui tenir també menjar o per poder vendre el que planten per poder treure algo de diners, que estan donant suport també a dones embarassades que arriben embarassades als llocs on es desplacen perquè tinguin lo bàsic per tenir el bebè i les primeres coses que necessiten. Ha dit gràcies a Kalala, però bueno, és a la Solidaritat Catalana, que estan donant molts de diners a través de Kalala i els estem fent arribar allà, i una de les coses que estan finançant són aquests paquets per les dones embarassades. Yeah, also in Ukraine, feminist organizations, women's organizations are among those who work with women who have been raped. And I'm sure you have heard many stories that, you know, that Russia is using human rights violations, in particular rape and sexual violence, and war crimes in general, as a weapon in this war. So women in Ukraine, those who have been raped, unfortunately, it is psychologically it's difficult for them to come to the government, to police, and to health providers at the beginning. So they are approaching neighbors, they're approaching women activists in their communities, and we have many cases like this. They are accepting these women, they are talking to them, and they are the first hand of support to them. Sí, diu que també les organitzacions de dones són les que estan atenent a les dones que han estat violades durant el conflicte. Ella diu que la violència sexual i les violacions són una arma de guerra, i que això també està passant a Ucraïna. I que aquestes dones moltes vegades no volen anar a la policia o no volen denunciar al govern les violacions que estan patint i sobretot acudeixen sobretot a les veïns i a les veïnes i sobretot a les dones per poder passar a la situació que estan vivint. And also women's organizations and feminist organizations in Ukraine are also a huge resource of psychological support and networking for women. They are joining, we see more and more that women are joining organizations as volunteers, even those who don't know what human rights mean, those who don't know what civil society is, they are indeed civil society. They are giving, you know, their last money, they are giving their clothes, they are giving their time to support others. And this is really, you know, a very powerful thing that we think that as a movement we have to build on. We have to think about the strategies of how to keep these women with us and, you know, make them stronger, because they will make all of us stronger in a very high. Sí, diu que les organitzacions de dones estan sent, bueno, que són un espai també per sanar psicològicament, però també per fer xarxa, no? I que moltes dones que mai havien pensat en els drets humans o que no eren activistes i no se sentien part de la societat organitzada, que s'estan apropant a les organitzacions de dones, que així és com se senten útils i que estan donant els seus diners, estan donant roba, i que per elles és molt important sentir que formen part d'aquesta xarxa i que per això és tan important, pues, fer que el moviment feminista ucraïnà pervisqui i aguanti durant aquest temps la guerra. And talking about the power of networks, I wanted to talk about another number. This is 6.5 million Ukrainian refugees, again, mostly women and children, who are located in different parts of the world, majority of them being in Europe. What is extremely important for them now is these networks, the possibility to be welcomed in the communities, the possibility to talk to like-minded people. And we have many cases like this when activists are writing us,
please give us the contacts of feminists in the countries where we are located, because we often lonely. On the other side, we bring as refugees, as IDPs, we are a huge resource for our community that we would like to share. So they need these contacts. Digo això, no, de la importància de les xarxes, també a nivell internacional, ella ha donat una xifra, crec que ha dit 6 milions? 6 milions i mig de persones refugiades ja fora del país, i lo important que és que aquells són també dones majoritàriament i nenes, i lo important que és que quan arriben a un altre país puguin trobar un espai de dones doncs, feministes, doncs, solidàries amb les dones refugiades, per trobar-se, per sentir-se acollides i per estar en contacte, i que moltes els diuen amb ella, per favor, no, sisplau, doneu-me contactes de feministes en el país on estan arribant, i és una altra feina que fan des de les fonts de dones d'Ucraïna. So we started actually collecting, as Ukrainian Women's Fund, we started collecting the information on feminist organizations that are located now and abroad, and those who are ready to work with Ukrainian women refugees in their in the countries where they are located. And we established these partnerships through the network of Women's Funds, Super Sfera. We are establishing partnerships with Women's Funds in different countries that are accepting refugees, so that they can create these informal networks, they can engage them in their work, and also provide support to Ukrainian activists who are now living abroad. Això explica ella, no? Que és una de les altres feines que està fent el Fons de Dones d'Ucrània, també gràcies a la xarxa de Fons de Dones que hi ha a Europa, que hi ha Fons de Dones a diferents països. De fet, estan fent com un llistat d'organitzacions feministes a cada país que estem disposades doncs, a acollir, no tant acollir a casa, sinó acollir políticament a les dones que vinguin. And this example, I think this is perfect example of sisterhood and solidarity, and this is also what gives many of us hope that we are not alone in this world. We are not alone in all the challenges that we are facing. So I do think that the more such informal and formal networks we have, the more dialogues like today's dialogue we have, there are chances that the war in Ukraine and also the wars in many other countries will have less impact on women, not huge impacts that the wars are having, unfortunately, now. Bueno, això ho diu, no? La importància d'aquestes xarxes i ja m'he perdut, però que diu que aquests espais informals com el que hem tingut avui aquí, que són superimportants, que allegereixen molt a l'impacte de les guerres en les dones, encara que l'impacte de les guerres és superfort, però tenir xarxes com aquestes és molt, molt valuós. Natalka, they say me that you have two minutes. I have two. Two more minutes. Oh, I'm actually. Thank you. I'm almost done. I just wanted to, to thank you once again for the possibility to talk to you today, to be present. Once again, thank you to Maria for the help with interpretation. And the last thing I want to say is that, indeed. We all are doing a lot now to support IDPs, to support refugees, to support Ukraine and other countries that are experiencing war. But I would like to urge all of us to do a little bit more, because at least for Ukraine, we all see now that the war in Ukraine is not actually about Ukraine. It's about democracy and human rights in the whole Europe, in the whole world. So thank you, Ian, for the support and for the opportunity.
No, ella diu que, bueno, que sí, que ja estava acabant, que moltes gràcies per cuidar-la avui i que moltes gràcies per la feina de solidaritat, que ja sabe què fem, però que ens demana que fem una miqueta més. I que diu que el conflicte, que la guerra a Ucraïna ja no va només d'Ucraïna i de Rússia, sinó que va de democràcia, que va de la democràcia a Europa i també al món, i de drets humans, i que al final totes estem afectades, bueno, que ens afectarà a totes i que acabi passant allà. Thank you very much, Natalia, for being here. Que hem posat un... girassol. Un girassol a dintre d'un casc. No? Com una miqueta de solidaritat. She said that if you can see this, this flower, it's like a Ukrainian flower, it's a yellow flower. Bé, amb les emocions m'he saltat a la Nàdia, que pobreta està supercansada i tot. Gràcies. La Nàdia, volem que la Nàdia, que la coneixem molt, tota la seva història, la seva vida, la seva solidaritat, ens parli també de propostes de pau, no? Que està fent. Gràcies. Bé, bona tarda a tothom. Moltíssimes gràcies per aquesta trobada tan interessant i important, necessari. En avui en dia, com sempre, agraeixo a cada dona per organitzar actes com avui. Per mi avui, entre aquestes dones valentes que tots han parlat, m'ha despertat moltes dilemes. Una de les dilemes principals que jo avui ha crescut dins el meu cos més és deixar que ens ocupi o fer guerra. Perquè jo sóc pro de la pau. Jo lluito per la pau i en el meu dia a dia somio amb la pau, treballo per la pau, i llavors és com escoltant la història de Neha, de Salam, de Nur, de la Lema, i llavors és com, què està passant? Què és el que necessitem nosaltres com a dones, com a ser humans? Permeteu-me agrair la Lema per la seva valentia. Lema, no deixis aquesta homenatge a la teva mare mai, perquè la teva mare ha patit moltíssim als camps de refugiats, a Pakistan, aquí com a refugiada i com a dona, a un país que representa que hi ha igualtat i democràcia i tot això, ella ha patit molt. Llavors tu ets un exemple, no per ningú, ningú ni per Afganistan, per la teva mare. Has de deixar i mencionar el seu nom a cada dia, perquè és el que necessitem com a dones. Homenatjar a altres dones que han lluitat molt, encara que no s'han sortit, però que han estat. Ha estat de veritat. Sí. Thank you very much, Natalia. A part d'agrair aquest gest de la Emma, llavors jo el que us volia, perquè sóc una dona d'acció, no paraules. Ja sabem què passa a Ucraïna, a Palestina, a Sàhara, què passa a l'Afganistan. Ja sabem de més que suficient. Ara què hem de fer com a dones perquè poguéssim prendre una acció davant d'aquesta desigualtat? Començar a transmetre els nostres missatges de la pau cada dia als nostres entorns, al nostre entorn proper, perquè la societat, el govern no canvia la societat. La societat és el que canvia el govern. Vale? Llavors, què hem de fer? Què hem de fer? Que cada dia hem de treballar en la nostra societat, perquè ens estan una altra vegada posant en risc les nostres convivències. Les nostres convivències inicials ens estan posant en conflicte. Ara estan creant conflicte entre les dones russes i ucraïnes aquí mateix. Això no ho volem com a dones. Nosaltres som dones que treballem per la pau. Per tant, conscienciar el vostre entorn, conscienciau i treballeu per la pau. Jo si ara us digui, vale, aneu a tancar les fàbriques d'armes de Barcelona o d'Espanya, no podreu fer, o em dieu, no, Nadia, és que això no és possible, perquè no podem, hem lluitat,
hem fet pancartes, hem fet tot, però no podem, perquè davant d'una cosa tan monstra, doncs no podem. Però gestos petits podem, i això ha d'arribar a les escoles, a les universitats. Gent jove com la Lema, li hem de motivar, li hem de donar aquesta força, perquè ella es representa les seves germanes. Ella és el que representa altres refugiades joves. Per tant, hem de treballar conjuntament amb altres refugiades que venen d'Ucraïna, que venen de Sàhara, que venen de Palestina. Hem de treballar. Com hem de treballar? Que com a xarxa feminista ens hem d'ajuntar cada dia en el nostre, si no trobem el temps present, amb el nostre esperit de lluita, de poder unir-nos, hem de conscienciar el nostre entorn. Perquè jo estic convençuda, aquestes ideologies que tenim vosaltres, que heu aguantat quasi 2 hores i pico aquí aguantant, escoltant, això la vostra família no tenen. Per tant, no vull que anéssiu ni Palestina a ajudar ni Àfrica ni a Ucraïna. Aquí, dins del vostre poble, dins del vostre casa, està passant moltes coses greus. Per tant, per treballar, hem de treballar per millora de convivència en la ciutat que volem. Jo no vull que ara la Catalunya se comparteixi un lloc com he escapat d'Afganistan. Ara estic vivint aquí, primer, i llavors, en el meu país hi ha un dit que diuen un llum que no il·lumina, si la llum que no il·lumina la teva casa, com pots il·luminar la mesquita, que està molt llum? Saps? Primer il·luminem la nostra casa, necessitem llum, perquè cada dia sentint aquestes barbaritats, refugiats entre refugiats estan barallades aquí, les famílies de Sàhara o de Síria o d'altres països d'Àfrica que han arribat aquí, dones, veuen que ara estem donant prioritat a les dones d'Ucraïna, això els genera molta angoixa i pot ser ràbia, pot ser que això provocarà que ells, entre ells s'aparellin. No permeteu aquest gust als governs, perquè els governs volen que d'aquí 2 dies nosaltres sortíssim a mitjans de comunicació que diguin que les dones de Síria i d'Afganistan estan barallant amb els ucraïnesos. Veus que racistes que són? No els permeteu que sigui aquest gust. Per tant, entre tots, la meva veu no arriba. Necessito moltes veus que treballin per la pau. Necessito molta gent que transmetin aquest missatge de convivència, de pau dins de la societat on estem vivint. No us agafo més temps, moltes gràcies per aquest moment. Bravo! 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 Ponts per la Pau, l'associació on treballo, he portat algunes targetes perquè a l'Afganistan també estem fent moltes feines. De moment tenim 320 dones a l'Afganistan que estem intentant donar-li alguna possibilitat d'educació i necessitat, cobrir necessitat bàsica, que, perquè bàsica vull dir que si, com a molt sort podem tenir un dia a la setmana que els poguéssim donar una mica de menjar. Però no deixem aquesta força, sobretot jo treballo 28 hores per poder cobrar un sou i poder mantenir la meva família i 8 hores per poder ajudar aquestes 320 dones. Per tant, necessito el vostre suport i acompanyament i no parlo de qüestió econòmica, sóc força emocional i xarxa. Gràcies. Potser per acabar, ara parlem entre totes, però a mi m'agradaria si la Vicky, la Victòria, pot llegir un poema que va escriure el 2018. Es van fer una foto totes juntes? Sí, una foto totes. Va, que jo la faig. Oh, me'n vaig tirar un llibre tot. Vinga. Són les convidades? Totes les convidades. O tu pots fer una foto des d'aquí? Ah, sí. Des de la tauleta pots fer una foto?
No, vale. Amb el meu mòbil la vols fer? O la fas? No, però ho veus així. Així és, no, ja te la passo. Sí, no? La fas. Traieu el micro. Sí, exacte. Sí, fora. Qui falta? No és, que, és la primera vegada que veig tantes refriades en una habitació. I tinc la meva jo sola. Va, aquí, aquí, el pajarit està aquí. Aquí, aquí, mireu, va. Guapas. Clítoris. Orgasmo. Bé, doncs ara venim a llegir el poema i després tenim una estoneta per poder... Tenim una estoneta per poder fer preguntes i comentar, però sí que, de veritat, aquí serem una mica molt estrictes. Dos... A veure, o una pregunta o un comentari de que el vulguem fer de 2 minuts com a molt, perquè així se pot contestar i se pot debatre més gent, d'acord? Que jo deia que potser ens cal dir que la llegeix si està aquí. No, llegeix, la Maria. Aquí, és que no hi ha. Ràpidament. I aquí. És que d'allí no queda nada i no tinc el paper i no me la sé. Totes coses. Bé, jo vaig escriure la poesia aquesta en moments, doncs, quan parlàvem abans de l'impacte que es deixa la guerra, no? A mi em va impactar les primeres imatges, malgrat que en altres ocasions també ja n'he vist aquestes imatges, però en dol la guerra. I li dedico doncs, a les companyes que avui han estat aquí en Afganès, en Palestina, tant de bo que puguin recuperar el seu país, la seva casa. I deia això, la guerra té cara de dona, té olors, plors i records i té memòria. Ja ho han dit aquesta tarda. La guerra té cara de dona, de clams i de dolors. Un clam contra la insensatesa, contra la seva inutilitat. Un clam conjunt que ens agermana, aquí i arreu. Un dolor que ultrapassa trinxeres, barricades, fronteres. Una memòria que no volem esborrar ni oblidar, perquè roman inserida en els nostres cossos i des dels nostres cossos ens revoltem per magnificar i restaurar la vida. Que poeta. Gràcies a vosaltres. No, no, jo no vull parlar. Jo. Perquè et van dir que m'hi posi. Sisplau, si fa una pregunta que sigui curteta, perquè ja ens sentim, si voleu sortiu aquí, però que sigui curta, eh? Si no, es tallaré. Va, bueno, vale. Maria. No, ja vam parlar. Ara vaig donar guerra. Sí, sí. Però vull optar aquí. Sí, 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 sí. Bueno, ràpidament, més que una pregunta, és una pregunta que lleva otra cosa, recogiendo lo que ha dicho Nadia, que me ha interesado muchísimo, porque antes se ha hablado desde la emoción, desde el dolor y la emoción. Y en cambio ella ha hablado de cosas concretas. Entonces, a mí lo que me sugiere, lo que está sucediendo, es que yo estoy viendo que España no habla de esto. En España no se habla. No hay discusiones, no hay conversaciones, no hay canales, radios. Nadie se entera de nada. Y cuando nos enteramos no sabemos si la información es real o no. Hay como un pensamiento único, cosa que no sucede en los demás países europeos. Os lo digo, yo como italiana estoy, me paso las tardes con los canales franceses, italianos, y hay una lucha, hay discusiones, hay peleas, intelectuales, mujeres, hombres, maestros, políticos, todo el mundo está sacando lo que piensa, todo el mundo está dudando de lo que sucede, todo el mundo está diciendo no enviemos armas. Pero lo que pasa es que mucha de esta gente, que ha habido 400.000 personas hace poco, no tienen un representante. Los que a veces estamos en contra del envío de armas,
no se puede seguir enviando armas. Es la locura más grande que puede haber. Si yo quiero que la guerra siga, tengo que enviar armas. Y perdone que yo voy a decir algo. Sí, sí. Tú eres muy joven. Respecto a las violaciones, tú te llamas Tania. No, Natalia. Natalia. Es una historia de nunca, Natalia. Es una historia. Yo cuando entraron los aliados en Italia, o sea, tú no sabes lo que fue eso. No tienes idea. La mujer es objeto. La mujer es objeto. No, bueno, momento, ahí voy. Hay que pararlos. Entonces, como no hay información nadie, ¿por qué no podemos un grupo de mujeres ir a un canal televisivo o a una radio y desde el feminismo decir lo que estamos pensando? Ese 2% que se está dando del crimen. ¿Por qué no podemos hacerlo? ¿Qué nos impide a nosotras? ¿Tenemos miedo? Pues la tú, Areida. No, perdón, ella primer, ¿no? Sí, sí, sí. Sí, tú estabas primero, ¿no? Bueno, pues pasa tú. No, no, acudim todas las preguntas y a vos entre la lema, la salam y todo, ya anirem a lo. Vale. Que estás sugerimiento a fe también, pues no me habrás poner. Vale, pues tú, Areida. Yo también quería hablar con Natalia. Porque, no hice una pregunta. Yo soy de Estados Unidos, sí. Y también renuncio a mi país. Tampoco quiero que estemos luchando ahí hasta que el último ucraniano ha muerto, tu país y el mío. Que no luchamos ahí hasta el último ucraniano. Ya, lo que pasa que es muy buena pregunta. Sí, yo estoy de acuerdo de parar enviar las armas, pero el problema es que es un problema muy grande, no solo verlo de un lado, porque Ucrania también está luchando por sus derechos y por libertades. Obviamente yo estoy en contra de la guerra. El problema, si también dejamos de enviar las armas, es que, claro, entonces se tendrá que rendir. Con lo cual, entonces volvemos a lo mismo, perderá su dignidad. Yo no digo que está bien, pero claro, es un balance, claro, es una balanza de qué haces. Lo que está pasando es horrible, obviamente. Y Estados Unidos estará jugando su juego y Rusia está jugando su juego de los ambos lados y Europa también, porque al final le damos armas y el que tiene que responder y pierde las vidas es Ucrania. Es como, ay, te damos y no miramos, como te ayudamos, no miramos, pero si no le ayudan, Ucrania se va a rendir. Entonces es una doble estándar. A ver, has dicho una cosa que ya ha llegado muy hondo, que es la vergüenza por tu país. Pero a mí también. No es por tu país, claro. Es por el gobierno que tiene tu país. No sé. Muchas de nosotros tenemos países que en algún momento tuvieron gobiernos bochornosos y también tuvieron desaparecidos y también tuvieron golpes de Estado. Pero nunca tienes que estar, digamos, disminuyéndote porque eres de donde eres. Tu país es tu gente, no son los gobiernos. Y los gobiernos son los responsables de lo que está pasando. No son las personas. Las personas somos víctimas. Y esto yo creo que es algo que debemos tener en cuenta porque las europeas también son víctimas de lo que está pasando. Porque esta guerra que estamos viviendo muy cerca, la vivimos durante años en otros países, un poco más lejos, pero era lo mismo. Entonces, nosotros sabemos que esta guerra nos va a traer consecuencias, por eso de pronto estamos más preocupadas. Pero realmente, también las europeas, las rusas, las ucranianas y las mujeres en general de todo el mundo, cuando hay guerras, son las que padecen. Y generalmente, seguramente no son las que la crean. Pocas mujeres, tal vez la Thatcher, pero tampoco ella. Sí, hice una guerra en Argentina, pero de alguna manera no es la mayoría de las mujeres, menos el movimiento feminista. Y con respecto al movimiento feminista quiero decir algo muy bonito que pasó en televisión, en el programa Yema Mierga, porque en televisión nunca se habla ni de la guerra ni de las mujeres y la guerra. Se habla de los sentimientos
y nos quieren llegar al corazón con los problemas que todos sabemos que es una guerra, porque una guerra es esto que se relató aquí, sea donde sea que pase, y todos sabemos que pasa eso, no es ninguna novedad. En el programa de Mañergo invitó a un señor que dijo, pero ustedes vieron, hablando de qué salidas había, ustedes vieron quiénes son los que están negociando, ¿me han visto las caras? ¿Han visto cómo se viste? ¿Lo vieron en el programa? No, sí, entonces este señor, la Mañerga le dice, pero usted cree que entonces si fueran mujeres sería distinto, y él se queda pensando y dice, no es por ser mujeres, es por tener ideología feminista, sean hombres y mujeres. Y esto es lo que hay que defender, una ideología feminista anti-belicista, porque nosotros no podemos hacer la guerra, no podemos armarnos para ir a pelear, no podemos decir que llevar armas es mejor, porque se va en contra de nosotros, de nuestros hijos y nuestros nietos. Porque siempre, y mirar lo que pasó en Vietnam, mirar un poco la historia, siempre los que van son los de abajo. Los de arriba, los que deciden la guerra, no van. Y no van ni sus hijos ni sus nietos. Entonces, en esto hemos de ser claras. Las armas solamente provocan violencia y nunca provocan paz. No, yo no estoy muy enterada de cómo se luchó contra las nucleares, pero sé que hubieron mujeres que se pararon y no se movieron hasta que sacaron los nucleares de su país. Luego, hay muchas medidas que las mujeres pueden hacer. Podemos sentarnos en el cordón de la acera y decirle que no nos movemos, hoy no cocinamos, podemos hacer huelgas, podemos manifestar públicamente y en todos los sitios que no estamos de acuerdo con las guerras. Sí, lo que pasa es que Rusia es una opción. Ahora mismo mucho y la ley vale, sí. No. Ahora segundo más, que quiero decir algo. Porque yo hablo así y lo que más quiero es plantear que en Cataluña, o sea, en Madrid va a haber la cumbre de la OTAN a finales de junio. Y en Cataluña, la sociedad civil y algunas organizaciones han creado una plataforma para hacer una contrasinera contra la OTAN. Y eso va a ser el 18 de junio. Y eso es importantísimo, que estemos todas las mujeres. Claro. Todas, las de todo tipo y color. Y que demostremos que estamos en contra de la guerra con nuestra presencia, con nuestros cuerpos. Bueno, una de les coses que podem fer, que igual ja l'heu vist allà, una de les coses que podem fer i que estem fent cada dijous és aquesta vigília que fem a la plaça Sant Jaume de 7 a 7 i mitja en silenci, amb la pancarta, i bueno, és el que han fet les dones de negre en totes les guerres i a tot el món sempre, no? Llavors, bueno, evidentment que això és una petita cosa, però és el que deies, Nàdia, tot va sumant i bueno, les que esteu aquí, si no us convidem a que com pugueu. Sí, de 7 a 2 quarts de 8. Jo no, vinga. Jo només volia dir això, és una cosa que m'ha semblat també molt dolent. El fet de dir, m'agradaria com a país que fer això, no? O fa vergonya, jo trobo que d'acord amb el que heu dit vosaltres, però jo crec que això és també molt important. És molt important que la gent es desenvolupi del conjunt del país. No? Les dones sèrbies també ho diuen sempre, no? Les dones de Bòsnia, no? Deien, nosaltres estem en contra del nostre govern, estem en contra de la guerra, i no fa vergonya que el nostre país hagi fet això. I per tant, ho tornem. És una manera de retornar, diguéssim, la identitat del teu poble. No? Manera, com ho dic, jo em preparo d'això, no m'ha vergonya, això és exacte, que l'ha fet gent del meu poble. Encara que la responsabilitat, evidentment, si sí, és el govern, els interessos, el negoci de la guerra, no? Però també, per això vull dir que jo t'ho agraeixo perquè trobo que també és una manera de identificar els pobles, de dir, no? No volem que el nostre poble es faci això, no? I, bueno, és un val que és una mena d'actitud, no? La Nàdia vols tancar-ho? Va. Ja seguirem. Sí, ja farem, ja farem. Salam, sí. Salam, vols dir alguna cosa? Bueno, no, simplement ja sé que s'ha allargat molt la nostra trobada, no vull allargar-ho més. Jo dir-vos que respecte als mitjans de comunicació i tot això, jo estic treballant moltes hores, cada dia que tinc una oportunitat, malgrat que no tinc temps per dinar, utilitzo aquesta oportunitat. M'he fet fotocòpia de Nàdia a tot arreu,
perquè això funcioni. Llavors anem treballant, però necessitem molt de suport, molt de recolzament de totes les dones com vosaltres. A Salam pues, ja us tirà algunes coses més. Aquí la Maria estava dient que no, per, que no permetem als governs que ens facin, que facin una separació de les dones o de la gent civil. Vale? Per exemple, per lo que deia Natàlia, que jo per exemple vaig anar a totes les manifestacions per Ucrània, vale? I hi ha alguna dona, alguna, que coneixen, i em diu, i tu què fas aquí? Sí. Diu, tu no saps el que han fet? Sí. Ucrània ha recolzat a Israel quan van atacar, fer l'atac a Gaza, Rússia ha matat també a participar a Rus, a Síria. Vull dir que el que li vaig dir a aquesta dona, jo vinc amb la meva bandera, amb la meva cofia, també, per exigir la pau al món. Perquè els que sofren, pateixen, som nosaltres, la gent civil, les dones i les nenes. I jo estaré aquí, estaré demà i els dies que facin falta. Per la qual cosa, aquí les dones, deixem a part el que són els governs i anem totes a una. I és això el que li fa falta al món. Molt bé.